És Àlex, un dels últims repartidors de llimonades i sifons que queda a la Comunitat Valenciana i l'hem trobat a Sant Mateu, a Castelló. L'hem acompanyat en el seu recorregut pels carrers del poble, els veïns més majors encantats de rebre el seu refresc de tota la vida a la porta de casa. Moltes gràcies d'haver portat la llet i l'aigua, perquè com ja som molt vells, si no és per vosaltres, tindria que anar a buscar-ho molt a lluny. En el canvi no us costa no res si vostè està content del nostre servici. Hasta la setmana que ve. Molt bé, molt de gust. Àlex s'encarrega que tots puguem veure alguna cosa fresqueta. Si el camió no cap pels carrerons, el repartiment es fa a peu. Les comandes a l'estiu augmenten per la calor, però la faena és agraïda. En general, el que nosaltres més solem portar són gracioses i després això se comparteix en un munt de begudes, com pot ser cervesa, pot ser aigua, pot ser vi, llet també, Coca-Coles, bueno, en general un pot de tot de tema de beguda. Com ara fa molta calor, d'aigua se'n molta. I al veure molta aigua és per si que passen quasi tots els dies per així. Llet, refrescos, vi, però el que triomfa és la gasosa, però molts encara prefereixen el sifó.